de gravar. Sí, per això de fer el comentari. Ah, no, anem a veure allò. Sant Cugat acaba, doncs. Diumenge 29 de desembre del 2013. El dia després dels Sants Innocents. Aquí l'Àngel. Hola. Que estem fent ja l'última excursió de l'any. I aquí estem al mirador. Aquí vam pujar. Ah, sí. I aquí és el Puigmal. Aquí vam pujar. Terra. I aquí la panoràmica. Aquí tapat. Però encara fa un bon dia. Sí. Aquí, ah, no, també està... No. Ben bé, allà a la punta es veu Tagamanent. Tagamanent es veu molt lluny, perquè allà, molt, des d'allà ho vèiem, eh? Des d'allà dalt. Des d'allà veu Tagamanent. Bueno, i quan no hi havia boira. Va. I aquí l'ermita. Sí, anem per l'ermita. Que bonica. Aquesta sembla que la vaig gravar amb dos cops. I què faràs? Borraràs l'altre i ficaràs aquest? No. Ficaràs dos? Ficaré aquest, igual. L'altre dia em vaig inscriure a YouTube, no ho havia fet mai. Ah? Vaig estar-hi com dues hores, però vaig aconseguir. Sí, ja podràs penjar vídeos i coses, no? Sí. Manes massa. Aquí, la porta, la façana... Oita! Quin temps de campanes. Hi ha esglésies molt grans que tenen campanes petites i aquesta la té, les té ben grosses. I aquí al costat que ens el cementiri. No hi ha cementiri. Però està tancat. Sí. El cementiri. Hi ha cementiri aquí. Sí. Un petit dalt de baix. Aquí, paisatge, vaques. El mur. La creu. I ara donem tota la volta. I la part darrere. No, no, és de les ermites que té una panoràmica guapa. Que sí, es veu... Sí, no, per panoràmica, sí. La Sant Sebastià també. Sí, la de Sant Sebastià també. Castell de Tona també, però és més baixet. Queda més baixet. Però aquest no, aquest està en un punt que... Déu-n'hi-do, eh? Vale, doncs vinga, tenim un altre. Sí.